Molt bona tarda, salutacions als oients de Ràdio Balaguer. Comencem tot seguit a fer el repàs del més destacat de l'actualitat local i comarcal d'aquesta jornada, d'avui dijous, dia 23 del mes de juny. Els propers dies 4 i 5 de juliol, el Monestir de les Avellanes es convertirà en el centre més important sobre l'estudi del monacat femení durant l'edat mitjana. Tant a Catalunya com a Europa s'han realitzat pocs estudis sobre el monacat femení, a diferència dels realitzats sobre les comunitats religioses masculines. Amb l'objectiu d'obrir noves vies d'investigació sobre el monacat femení a nivell europeu i de donar a conèixer les investigacions dutes a terme fins ara, els propers dies 4 i 5 del mes que ve, com dèiem, el Monestir de les Avellanes acollirà la segona edició de les Jornades d'Història sota el títol El monacat femení a l'Europa medieval. Les jornades reuniran els principals investigadors i especialistes sobre el monacat femení a l'edat mitjana, procedents de diversos països i regions europees, com ara Alemanya, Anglaterra, Irlanda, Dinamarca, França, Espanya, Itàlia i també els Estats Units. La trobada pretén analitzar quins són els nivells d'investigació en cada país sobre el monacat femení per tal d'establir una relació entre estudis locals i internacionals. A més, s'ha dissenyat un programa interdisciplinar perquè es vol obtenir una visió més completa sobre el monacat femení. És per això que es tractaran temes com la història, l'art i l'arquitectura, l'espiritualitat, l'arqueologia i l'estudi de les fonts documentals, entre altres. Aquest ambiciós programa s'ha aconseguit gràcies a la incorporació en la direcció científica de les jornades de la doctora Karen Stuber i la professora Janet Burton, juntament amb el catedràtic Flosel Sabater. Els organitzadors esperen una important assistència de participants, tant de persones de la Noguera i el seu entorn, com d'estudiants i professors interessats en la temàtica i en aprofitar l'oportunitat de conèixer la història medieval i la vida del món religiós femení de la mà dels millors especialistes europeus. Cal destacar també que la setmana del 4 al 8 de juliol la Noguera es convertirà en el centre mundial dels estudis medievals. Les jornades del Monestir inauguraran aquesta setmana medieval, seguides el dia 5 per les jornades històriques de la Vall d'Age a Age i tancarà la setmana del 6 al 8 de juliol el curs medieval, la càtedra medieval del Comtat d'Urgell a la ciutat de Balaguer.